L'oficina antidesnonaments de Palma serà aquí, al carrer Ferreria, just davant del centre Flassaders, i obrirà el 27 de juliol pròxim, de dilluns a divendres. Hi faran feina dos tècnics jurídics, dos treballadors socials i un administratiu per assessorar les persones en risc de perdre casa seva i assistir-les quan el llançament hipotecari sigui inevitable. D'acord, expliquen que primer de tot volen arribar a un acord amb els jutjats. Establir un conveni amb els jutjats per tal de tenir un marge de temps necessari per prevenir els desnonaments i o establir alternatives d'habitatge. També volen demanar col·laboració als bancs amb un codi de bones pràctiques i el replantejament del deute i coordinar millor les ajudes municipals per lloguers amb el Departament de Serveis Socials. Aquesta oficina ha de ser un motor de lluita contra els desnonaments, i aquesta oficina ha de donar resposta a una sangria social que s'està produint a la ciutat. Noguera explica que més endavant arribaran ajudes econòmiques directes i un parc de lloguer propi que, diu, faran de l'Ajuntament una màquina d'aturar desnonaments.